Detectada aquesta situació de necessitat social, les administracions se veuen incapacitades per poder-los ajudar. I això és una qüestió bàsicament d'humanitat, aquest conflicte una mica normatiu, però sobretot és un conflicte d'emergència social. I no volem que hi hagin ciutadans de primera ni ciutadans de segona. Per tant, tots els ciutadans de Palma han de poder accedir a tot allò que els ofereix l'Ajuntament.